L'informe avalua com contamina l'exportació de fruites i verdures via marítima. Per a dur un suc fet al Brasil es llancen 17 grams de CO2. La taronja de Sud-àfrica costa 13 grams de contaminació per peça, un poc més si la procedència és de l'Argentina. I l'arròs no es queda darrere. Només per fer arribar una cullerada procedent de Myanmar o Cambodja s'expulsen 2 grams de CO2. Per a la Unió, el total és preocupant. De més de 380 milions de quilos de CO2 que emiteixen certes importacions de productes als quals nosaltres no som deficitaris, tot el contrari, som hasta autosuficients. I prop dels nostres mercats estaria la solució. Fem una aposta clara per producte de proximitat, de qualitat, que són els productes valencians i que al final tinguen la menor impacte sobre el canvi climàtic. Si no m'ho compren, no tenim que destruir. Això també genera emissió de gasos. I no només això, sinó que a banda es perd a poc a poc la massa verda que envolta les nostres ciutats i que és la que absorbeix el CO2 que generen. Unes conseqüències encadenades i que juguen a favor del canvi climàtic, segons l'informe.